Hola, benvinguts al microclub d'anime i còmic número 36 de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Soc en Joan Falcó, el conductor d'aquest club. Ara parlarem dels Premis Nacionals de Còmic. Farem una repassada a la història dels premiats amb aquest guardó, una distinció creada per reconèixer una obra de creadors de còmic espanyols que hagi resultat excel·lent entre els editats per primera vegada l'any anterior. El Premi Nacional de Còmic es va convocar per primera vegada l'any 2007. Des d'aleshores s'ha convertit en una referència per distingir els creadors de còmic espanyols més reconeguts i innovadors. La primera edició del 2007 va ser guanyada per Max, amb Hechos, Dichos, Ocurrencias i Andanzas de Bardín, el superrealista. La segona edició va ser per Paco Roca, l'any 2008, amb l'obra Arrugues. I el 2009, les Serpientes Ciegas de Felipe Hernández Cava i Bartolomé Seguí es van dur aquest premi. Aquesta ullada als Premis Nacionals de Còmic ens porten a conèixer El arte de volar, de l'any 2010, d'Antonio Altarriba i Quim. Plaza Elíptica de Santiago Valenzuela es va endur el guardó a l'any 2011 i el 2012 Dubliners d'Alfonso Zapico va seguir mantenint la qualitat del Premi Nacional de Còmic. Aquest viatge que estem fent per conèixer els innovadors més importants del còmic estatal ens porta a Ardalén, de l'any 2013, de Miguel Ancho Prado. Black Sac Amarillo, el 2014, va aconseguir el Premi Nacional per Juan Díaz Canales i Juanjo Guarnido, i Les Meninas de Javier Olivares i Santiago García es van endur el guardó a l'any 2015. La llista de creadors interessants dins l'estat, el món del còmic, que ens permet descobrir el Premi Nacional, és molt important. L'any 2016, Pablo Auladell es va endur el guardó amb El Paraíso Perdido. El 2017, Làmia de Raico Pulido i el 2008, Ana Peñas debutava amb el seu Estamos todas bien. Tots molt recomanables. Recordeu que tot aquest llistat d'importants còmics que estem descobrint els podeu consultar a les biblioteques de la Diputació de Barcelona. Per una banda, trobareu el Dia 3 de Cristina Duran, Miguel Ángel Ginerbou i Laura Ballester, que va guanyar el Premi Nacional a l'any 2019. També La Divina Comèdia d'Oscar Wilde, de Javier D'Isuzu, que ho va fer a l'any 2020. I Primavera para Madrid de Magius al 2021. El 2022, Paco Sordó s'ha endut el guardó amb El Pacto. Fins aquí aquesta llista de títols i autors que us hem donat a conèixer aprofitant els Premis Nacionals de Còmic de l'estat espanyol. Us convidem a visitar qualsevol de les biblioteques per gaudir d'ells. I això ha estat tot per avui. Fins la propera!